Un 23 d'abril, a la vila del Vendrell, van eixir unes petjades de drac que erissaven la pell. Un Sant Jordi decidit, les empremtes va seguir. Mireu! Veié d'un edifici del voltant les finestres fumejant. Per sort i tranquil·litat, d'una fleca sortia l'enfumat. I el veí del costat. A la biblioteca l'he trobat! I Sant Jordi disposat, amb la llança carregat. Un Sant Jordi, tot sorprès, trobà un drac ben distret. I amb un drac llegint i embobat, aquest conte s'ha acabat.